Dan, videodiari 247. Després d'un any ha arribat el moment de tornar a jugar a Ultimate i de competir amb l'Stuka. Roda el món i torna al Born. La qüestió és, no ens podem infiltrar a la plataforma Telema sense l'ajuda de l'Stuka. No podem aconseguir la seva ajuda si no competim amb ell. I no puc competir amb ell sense que em localitzin els agents del cos a través de les càmeres. Tret que apaguem les càmeres de la plaça on jugarem el partit d'Ultimate a Granollers. Necessitem que ens ajudeu a aconseguir-ho. Si se us acut la manera, entreu a la web.